Ho vaig prometre en campanya electoral i comencem. Vàrem convocar en agost el concurs d'idees per a la ordenació del Parc Ausiàs Marc. El concurs busca que participin professionals en la matèria, de manera que qui guanyi el concurs d'idees s'adjudique la redacció del projecte i després l'execució de les obres. I perseguim dos coses molt importants que crec que Gandia necessita. En primer lloc, el parc que vaig prometre. El parc que vàrem dir Gulliver, però que serà un parc singular vinculat als elements que ens identifiquen com a ciutat, des del tio de la porra fins als elements tradicionals. Tot allò que els xiquets del Consell de la Infància i dels col·legis de Gandia varen plantejar en un concurs que ara les empreses que se presenten a aquest concurs han de tindre necessàriament en compte. Un xoc singular valorat en 700.000 euros perquè els xiquets puguen jugar amb plena seguretat, però també poder dinamitzar el centre històric i la ciutat, perquè es pot comprar en Gandia alhora que els xiquets i els joves juguen i aprofiten en aquest espai. I d'altra banda, ordenar definitivament el Parc Ausiàs Marc per a respectar i posar en valor el medi ambient, sobretot per a poder seguir fent compatible el parc amb la Fira i Festes, amb la Fira d'Abril i amb els grans esdeveniments. Valorarem també per això que pugui haver espais coberts, que crec que la ciutat també necessita. En definitiva, una manera de posar en valor el Parc Ausiàs Marc, de convertir este parc, que és emblemàtic i una referència en la ciutat, en un gran espai per a poder ser viscut.